El primer punt de l'ordre del dia és el debat i votació del dictamen de la Comissió de Justícia, Dret i Seguretat Ciutadana sobre la proposició de llei de modificació de l'apartat 4 de l'article 17 de la llei 5/1994 del 4 de maig de regulació dels serveis de prevenció i extinció d'incendis i de salvaments de Catalunya. Atès la naturalesa i simplicitat del dictamen, per a presentar els treballs de la comissió i fixar la posició del grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula la relatora i il·lustre diputada senyora Elena Ribera. Gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Tinc l'honor de representar a Convergència i Unió, adreçar-me a vostès per fer el relat de la modificació d'aquest article que el que pretén és treure la restricció d'edat per accedir al cos de bombers. Crec que avui serà un bon dia, que ja amb aquesta primera modificació marcarem una mica la pauta del que serà el resto del dia amb els acords importants que s'assoliran avui. Per aquest canvi de legislació té el seu inici en la petició que es va fer per un grup de peticionaris encapçalats per la senyora Trinitat Bardolet, el senyor Josep Pinyol, el senyor Dani Casas i amb la col·laboració del senyor Javier García de la Fundació Acción por Derechos Humanos. Va arribar la petició al Parlament que es suprimís el límit de 35 anys per accedir al cos de bombers. Va entrar en la comissió de peticions i per unanimitat es va decidir, després d'escoltar el govern, que el govern assoliria aquesta petició dintre del contingut d'una modificació molt més àmplia que es faria de la Llei de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvament de Catalunya. Aquesta llei tenia que haver entrat en el passat període de sessions i pel que fos, per la complexitat del tema, no va poder ser així. S'havien presentat diferents propostes, una del grup mixt que havia estat retirada perquè hi havia unanimitat i una de Convergència i Unió que és la que ha donat lloc a que avui puguem trobar-nos aquí amb aquesta votació que preveiem que serà per unanimitat. La iniciativa es va presentar doncs el dia 5 de maig, es va presentar una esmena a la totalitat per part dels grups que donen suport al govern que es va retirar amb posterioritat perquè pogués prosperar aquesta proposició, atès que la llei no podia arribar a temps. Es va haver el debat a la totalitat el dia 28 de gener, es va aprovar per unanimitat que la modificació tirés cap endavant. Com tots estàvem d'acord en que era important que desaparegués aquesta supressió del límit d'edat i, per tant, la discriminació que es podia patir a aquest efecte, es va acordar per tots els grups que es tramitaria per al procediment d'urgència, que les compareixences no caldrien perquè ja s'havien efectuat amb posterioritat i havíem escoltat les peticions dels peticionaris, el departament estava d'acord, tots els grups estaven d'acord i per tant els tràmits es podien reduir a la seva mínima expressió com així es va fer. Es va presentar una sola esmena per als grups que donen suport al govern per tal que les persones interines que estaven prestant les seves funcions com a bombers a la Generalitat i que no havien pogut tenir la possibilitat d'accedir a través d'aquesta via, que ho puguin fer. Això s'ha incorporat com a disposició transitòria d'aquesta modificació. Per tant, la redacció que quedarà després de la votació d'avui, que es farà unànimement, serà que les bases de cada convocatòria d'accés a les diferents categories del cos de bombers de la Generalitat establiran els requisits i les condicions específiques per a l'ingrés en les diferents escales i categories, que en cap cas es podrà establir límits d'edat màxima d'ingrés, diferent del que genèricament s'estableixi per l'ingrés en la funció pública, amb la qual cosa és una fita històrica perquè desapareixerà aquest límit i aquesta discriminació, col·locant-se la legislació catalana entre les pioneres al reste de l'Estat i al reste dels països de la Unió Europea que hauran suprimit aquesta discriminació. Donarem així compliment per anticipat a la directiva del Consell d'Europa del 78, que va tenir la seva traducció en la llei del 2003, que va establir una sèrie de mesures per evitar que s'apliqui amb discriminació la qüestió d'edat, i l'edat ja no deixarà de ser un obstacle perquè les persones que acreditin
la seva solvència de característiques tant físiques com psicològiques puguen entrar dintre del cos de bombers. Tot això complementat amb el decret de segona activitat farà del nostre cos un cos ben preparat, un cos on totes les persones que demostrin que tenen capacitats i ganes de servir al país ho podran fer, i tot això s'haurà pogut aconseguir gràcies al consentiment i al beneplàcit de tots els grups d'aquesta cambra. Res més, només agrair a tots els membres de la ponència, com s'acostuma a fer, i encara que aquesta hagi sigut una llei que haguem tramitat ràpidament, no vull deixar de mencionar ningú: la senyora Judit Carreras Tort, pel grup socialistes, la senyora Patricia Gomà, per Esquerra Republicana, el senyor Santi Rodríguez, per el Partit Popular, el senyor Jaume Bosch, per Iniciativa Catalunya Verds, la senyora Carme Rivera, per el grup mixt. Agraït també molt especialment a la Comissió de Peticions, que ha vehiculat molt bé aquesta petició, al seu president, el senyor Comín, i en especial i en concret voldria donar les gràcies al senyor Josep Maria Pelegrí per la bona feina que va fer com a sotspresident, i sense el recolzament i escalf d'ell segurament aquesta modificació legal no hauria pogut ser vista en el dia d'avui. Moltes gràcies a tots.